Tothom pot ser un assassí? Un home de mitjana edat ha aparegut mort per una ferida d'arma blanca. Volem proposar-vos una sèrie de casos oberts per a comprovar les vostres habilitats com a investigadors. Investiga. Dedueix. Tanca el cas. Posareu llum a la foscor? Descarrega't el nou videojoc de Crims.